Anem a preparar la ratafia d'enguany. Primer dubte, anisat o aiguardent? Molta gent ho fa amb anisat. Hi ha gent que ja domina més i vol fer més variacions, doncs sol fer-ho amb aiguardent. Pots jugar més si vols posar més o menys sucre, que amb l'anisat ja et ve donat. Si fas servir un licor anisat, ja et ve l'anís donat, i en canvi aquí pots jugar en 3 tipus d'anissos. L'anís estrellat, la mata foluga i el fonoll. En 45 graus l'únic que després has de fer rebaixar-ho amb aigua i xarop, després dels 40 dies de sol i serena. És bo utilitzar un recipient de vidre locample, més fàcil, tant per posar com per treure si hi ha brots, branques. La principal característica de la nostra ratafia són les nous verdes. Les nous s'han de tallar o millor aixafar, o alguns només hi posem la pela, que és el que hi dona més gust i color, i en canvi l'interior dona una mica d'amargor. Guants, perquè al manipular i tallar les nous verdes deixen anar un suc negre que és molt difícil de treure. Quantes nous verdes? Diuen que 2 o 3 per litre. Depèn de si vols donar color més fosc i més amargor o no.